Dic Andreu González Castro, vaig néixer a l'Hospitalet l'any 1974 i soc tècnic de normalització lingüística i escriptor o viceversa. Si seguís dient-vos els meus cognoms, comprovaríeu que no en tinc cap de català. Per això primer vaig començar escrivint en castellà, que era la llengua que parlava a casa. Curiosament, des que vaig canviar el català com a llengua literària he tingut més èxit comercial. He venut uns 50.000 llibres i gairebé tots eren en aquesta llengua, contradient el pronòstic de la meva mare. També he de dir que en castellà sobretot havia escrit poesia i hauria estat difícil fer cèntims amb aquest plantejament condemnat al fracàs. Vaig viure a Bellvitge fins als 27 anys. També tinc vincles emocionals i vitals amb Lleó i amb Castella. Durant molts anys vaig estiuejar al poble de ma mare, que és a Lleó, i un any de carrera el vaig estudiar a Salamanca. Visc a Martorell des de l'any 2001. Aquí és on han nascut les meves filles i només per això sóc més martorellenc que el carrer del Mur, la plaça de les Hores i la Torre de les Hores junts. La Noia i el Llobregat són per mi com el Tigris i l'Eufrates de la Bíblia, un territori fecund. Vaig estudiar filologia hispànica. Durant la carrera vaig aprendre rudiments d'altres llengües que malauradament no parlo, l'àrab, el llatí i el basc. Pel que fa a aquesta darrera, al cap d'uns mesos d'estudiar-ne, entenia sense problemes el conte de la Chanogo Richo, que és el de la Caputxeta Vermella, però de la mateixa manera que les llengües s'aprenen, s'obliden si no es practiquen. A banda del castellà i del català parlo anglès. M'és molt útil per comunicar-me amb nigerians i ganesos, que a Martorell n'hi ha uns quants. El parlo d'aquella manera, però gairebé cada setmana. Pel que fa a la meva vessant d'escriptor, us diré que l'any 2007 vaig publicar el meu primer llibre en català, que es diu Epigrames del Mas d'en Gall. Després n'he publicat uns quants més, 100 motius per ser del Barça i no ser del Madrid, 365 acudits per culers, Bon cop de fals, La venjança dels almogàvers. En castellà crec que els millors són el primer i l'últim, Obra nueva i Apuntes per a un atles. N'he publicat 20 i n'he escrit algun més. Quan em pregunten si la literatura és el meu hobby, responc que no, sense dubtar-ho. Llegir i escriure són per mi una manera d'estar en el món. Si hagués guanyat un euro amb cada llibre venut em donaria per satisfet. Amb 2 per llibre seria feliç i amb 3 seria milionari, però no ha passat. Ara tinc 2 llibres pendents de publicació i sí, n'estic escrivint un altre.